A mí me encanta fer vida social. M'encanta anar a sopar. Mira, nosaltres el que fem és preparem les tortilles d'oci pel cap de setmana o pel divendres a la nit. El que més ens agrada a tots és que és sopar i festa. Això és el que més ens agrada a tots. Sí. Tot el que sigui sortir de casa i poder fer coses, a mi és el que més m'agrada. Sí. Com dius tu, tot el que sigui, vull dir, anar de concerts, anar a ballar, o inclús anar al cine, o si fan alguna obra de teatre. Exacte. A mi, més que obres de teatre, m'agraden més els musicals, perquè és amb el que millor m'ho passo. Home,